nens, nenes, joves, famílies del Consell. Ha passat una setmana ja des que molts de vosaltres veu participar en el primer cross de la Challenge, el cross de Sant Martí. Doncs bé, recuperem aquest moment amb un vídeo resum, però no un vídeo qualsevol. És un vídeo que d'alguna manera trenca una mica amb el que esteu acostumats i acostumades a veure. Ja veureu per què. A més, parlarem sobre totes les activitats que s'estrenen aquest cap de setmana. Tot això i molt més en el blog d'avui. Així que benvinguts i benvingudes al blog del Consell. I encetem la secció de notícies amb el cross de Sant Martí que es va celebrar diumenge passat al complex de la Mar Bella. Un total d'1 miler de llicències escolars inscrites i la presència d'autoritats com són el regidor d'Esports de l'Ajuntament, David Escuder, i el president de la nostra entitat, el Consell, Jaume Mora. Aviam què us sembla el vídeo. Soc l'Isaac i aquesta és la meva família. Avui hem vingut a passar el dia al primer cross de la temporada, el cross de Sant Martí, celebrat al voltant de la Mar Bella. Aquest és el meu 6è any participant al cross del Consell, però en total fa 7 que hi vinc, ja que des del 2012 acompanyo els meus germans grans que ara ja no corren. Només arribar al circuit escalfo amb el meu germà petit Biel. Ell té 10 anys i fa 5 que corre. Els meus pares, el Marc i la Tracy, ens donen els últims consells i ànims i ens ajuden a col·locar-nos al dorsal. Em preparo el cross amb calma i 15 minuts aproximadament. Abans que hagi de córrer faig estiraments amb totes les parts del cos i faig un escalfament simple. D'aquesta manera li ensenyo al Biel com ho ha de fer. Fem una mica de footing, uns quants sprints, saltar i imitar l'entrenament de futbolistes. Mentre corro em proposo anar a un ritme de velocitat que pugui aguantar durant la cursa, concentrat en la respiració, i si puc, quedar d'entre els 8 o 10 primers. Un cop arribat a la meta, recullo la bossa d'obsequis i em sento a qualsevol lloc per recuperar-me de l'esforç menjant una pera o una poma, i si em donen, un iogurt. El més important per mi no és guanyar, sinó que és la constància, anar a cada cursa i fer una mica d'exercici. Jo aquestes curses les faig per sortir de casa, prendre una mica d'aire i fer esport. També és un compromís personal que tinc, és algo que em proposo a fer. Sé que la meva família m'està animant amb força des de la grada i quan acabi la cursa em vindrà a felicitar pel resultat, sigui quin sigui. Després és el torn del Biel, que segueix els meus passos. M'acomiado d'ell que ha de marxar a concentrar-se, escalfar i realitzar la cursa a la seva categoria, que és una mica més curta, justament la meitat. Un cop hem acabat els dos, ens passegem pel Viles del Cross i ens recuperem amb les pomes de la Boqueria i el caldo solidari a Neto. Marxem contents i satisfets cap a casa, a seguir obrint sobres dels cromos Panini. Fins al pròxim cross! I parlem ara de curses d'orientació. Aquest dissabte 23 de novembre s'estrena la primera cursa del curs. Se celebra a Can Zam, a Santa Coloma de Gramenet, i podeu participar tots i totes, nens, nenes, joves, inclús hi ha una categoria pensada per a famílies. Important, això sí, no us podeu inscriure el mateix dia de la cursa, és a dir, demà dissabte. Us heu d'inscriure abans. Teniu fins avui per fer-ho, a través de la pàgina web del CEP, www.cep.cat. Això és una mica lío. Las líneas no. L'altre dia, el Joan Vives, de la Fundació, un treballador de la casa, comentava: la meva secció preferida del blog del Consell és el partit de la setmana. I jo vaig pensar, si ell, que ens segueix cada setmana, té com a preferida aquesta secció, vosaltres, nens, nenes joves, que participeu, que competiu en els partits, us deu encantar aquesta secció perquè sou els protagonistes, perquè està pensada per a tots i totes vosaltres. Dit això,
Els protagonistes del partit escolar d'aquesta setmana són... L'esperit i les ganes de tirar endavant van destacar en el maig de futbol 5 que es va disputar el passat dissabte entre els locals, l'Escola Pia Balmes i l'Esportiu Claret. Un encontre de la categoria prebenjamí on, en tot moment, es van respirar molts nervis i esforç per part dels dos conjunts. El tutor de joc, Jorge Sarrias, va xiular al començament de l'encontre i el Claret es va avançar en el marcador durant els dos primers quarts, arribant a la meitat del partit amb un resultat d'1-2. Tot i el fred, els jugadors de l'Escola Pia Balmes no van tirar la tovallola en cap moment i van igualar el partit a la meitat del tercer quart. Finalment, el Claret va fer un sprint final i va acabar sortint victoriós amb un marcador de 3-6, tot i que els futbolistes locals no ho van posar gens fàcil. Un partit molt equilibrat quant a intensitat i esforç, on es demostra que el resultat, al final, no és el més important. En acabar l'encontre, cada jugador va rebre de regal una samarreta gentilesa de Waterwall, el nou patrocinador oficial de totes les modalitats de futbol de la Lliga regular del CEP. Hem començat fent una defensa més individual, on ens hem cansat molt, oi que sí? Però ha valgut la pena, tot i que no hem guanyat, però no sempre el resultat al final no és el més important, sinó que ens ho passem bé, que treballem, que surtin les coses que entrenem i a poc tot anirà millorant. Bé, sempre, per exemple, el més bàsic que fem és que cada cop que fem una falta i tot això ens disculpem amb el rival, l'ajudem a aixecar-nos, ens preocupem si està bé, mostrar respecte sempre al rival, guanyem o perdem, és important sempre acabar saludant, si algun dia guanyes de molt no t'has mai d'infravalorar el rival, sempre amb el màxim respecte possible, perquè també és el que demanem per nosaltres, no? Jo crec que hem començat una miqueta, no sé si per l'horari del matí o què, però una miqueta dormits, però la qüestió és que després de com ha anat tot, sí, hem començat encaixant 2 gols, que és amb el que ens hem de quedar avui, les ganes de saber remuntar tot i les dificultats, doncs ens ha servit per anar traient endavant aquest partit. Intentem que sempre que fem alguna falta, doncs ajudar el company, demanar disculpes, intentem, si marquem un gol, celebrar-ho amb els companys, i sempre, sobretot, que al principi del partit que fem donem la mà al rival, no? El saludem, sí, i al final també. 1, 2, 3, molt bé, nois! Es diu Ayoub El Arbaoui, té 18 anys i ve del Marroc. Ell és un dels joves de Superacció, un espai on l'Ayoub ha adquirit una sèrie d'eines útils per a la vida a través de l'esport. Així que avui, en primera persona, entrevistem a un jove que entrena cada dia per combatre l'exclusió social. El deporte para mí es como una vida, ¿me entiendes? No es solo para hacer fuerza o para ser fuerte. Por ejemplo, cuando te vas en la montaña con una bicicleta y te sientes muy divertido y siempre estás riendo con los compañeros y hay mucho respeto entre el grupo y tal. Y si ves a alguien que está haciendo, por ejemplo, flexiones, si lo está haciendo mal, que a ti sin querer te vas y decirle no, tienes que hacerlo así y tal. Cada semana la tarea nos dice un objetivo de la semana. Por ejemplo, esta semana el objetivo es ser en el grupo. Por ejemplo, si tenemos que ir al SPY, tenemos que ir juntos. Si salimos a correr, pues tenemos que ir juntos. Si miramos a uno que se ha quedado atrás o está cansado, lo esperamos, lo animamos. Cuando he acabado de venir, no hablaba nada de castellano y estaba un poco nervioso y tal, porque estaba solo, no tenías ni amigos, ni no conocías a nadie. Y bueno, poco a poco hemos empezado a estudiar en el centro y hemos aprendido un poco. Cuando acabo 21, porque yo estoy en un piso de acogida,
Cuando acabo 21 voy a salir de ahí. Y de ahí voy a alquilar yo solo. Y bueno, el año que viene voy a hacer un PFE de camarero para poder hacer un grado medio de deporte. Para mí el deporte en presente será muy bien para mí porque yo voy a trabajar en el deporte y aquí en Superacción que ayuda mucho. A mí me ha ayudado un montón. T'has preguntat mai per què els que tens a prop confien en tu? Nosaltres sí. Triem Llet Nostra des de que vam saber que es va crear per donar suport als ramaders d'aquí. Perquè és de casa i perquè és nostra. Doncs a casa triem Llet Nostra. Tu, perquè és molt bona. Som el que triem i nosaltres triem a prop. Triem Llet Nostra. A casa nostra, Llet Nostra. Si hi ha un segon plat, el que no li puc dir que no és un bistec, un entrecot, no diguem ja un filet. Ara bé, tots i totes sabeu que no s'ha d'abusar de les carns vermelles. Avui ens desplacem a la Boqueria per parlar amb el Walter Rodón, precisament sobre carns vermelles. Hay que comer, pero moderadamente, como todo. Yo creo que 2 o 3 veces a la semana hay que comer carne roja, si es un niño. Y para rápido digerir es mejor hacer a la plancha, no sea carne procesada. La carne procesada no se digiere tan rápido. La bistec, por ejemplo, un bistec a la plancha se digiere más rápido. La carne procesada, por ejemplo, es la chorizo, las hamburguesas, lleva cosas, o sea que lleva pimienta. Cuando un chaval hace deporte, para recuperar más rápido se necesita proteína, la carne roja. Como te digo, si es para un chico haciendo deporte, yo personalmente sería a la plancha, así vuelta y vuelta y ya está. Pero como te digo, esto por ejemplo, el cunil, que es el que es más complicado cocinar, que tiene que estar tiempo de cocción, ya llevará más cosas. Tiene que llevar verdura, vino, tinto, todas esas cosas. Es más procesada. Lo que tiene más proteína, según yo tengo entendido, es la carne de caballo. Y es la carne más limpio que hay en cuanto a carne roja. El caballo no consume agua sucia. Todo limpio, es limpio y tiene mucha proteína. Es muy bueno comer carne de potro. 2 o 3 veces se permite es un adolescente, es un niño, sí. Pero luego mayor ya los doctores te restringen. Se puede comer 2 veces, 1 vez. Tots i totes els escolars que vau participar als tasts atlètics de Mundo Deportivo aquí a la Marbella recordareu que vam parlar d'una cursa molt important, la Jambuen de Mundo Deportivo, que se celebra aquest cap de setmana a Montjuïc. Voleu saber quins són els plats forts de les pròximes setmanes? Preneu nota de tot el que anunciem a l'agenda del Consell.
I fins aquí el programa d'aquesta setmana. Teniu multisport, teniu la Jean Buen, teniu curses d'orientació, esport per donar i per vendre. I de passada, quan hagueu acabat la jornada, un bon bistec a la planxa per recuperar energia. Seguiu-nos al Facebook, Twitter i Instagram a un sol clic del telèfon mòbil amb l'APP del Consell i deixeu-nos un comentari. Aprofiteu per generar una mica de debat a les nostres xarxes socials. Gràcies per acompanyar-nos i fins la pròxima.